Ràdio Ciutat de Badalona. Hemos amanecido contentas y ya nos da igual lo que piensas. Vamos a subir el volumen y ya no nos veis hasta el martes antes de almorzar. Donem la benvinguda al Badalona Matí a la Laura Valverde, que ve preparada per una nova secció de Matraca Feminista. El proper dilluns, 27 de març, serà el Dia Mundial del Teatre i és per això que la Laura ha volgut reivindicar la figura d'una actriu, de l'actriu i la badalonina d'adopció Margarida Xergo. Qui va ser, com va canviar ella el món de les arts escèniques i quin llegat ens ha deixat? Doncs tot això és el que ara mateix ens explicarà la Laura Valverde. Què tal, com estàs? Molt bé, bon dia, Núria. Doncs Margarida Xirgo va néixer al 1888. La seva infantesa va transcorrer entre Molins de Rei, la seva localitat natal, i Badalona, la seva ciutat d'acollida. Ella va començar fent teatre amateur fins que el novembre de 1906, amb tan sols 18 anys, va ser contractada per primera vegada per actuar al Teatre Romea de Barcelona en el paper de Blanca de Maricel d'Àngel Guimerà. Aquest va ser l'inici d'una trajectòria teatral sense precedents. Ni camins ni té senyals, el mar és un desert d'onades, una lluita sorda i constant. La comissària de l'any Xirgo, Esther Bartomeu, explica com va aconseguir aquest paper. Amb una de les obres d'una companyia de tramater, l'actriu principal va fallar i van dir, escolta, anem a buscar la nena aquella que va morir tan ràpid, perquè no ens ho pot treure ningú, això. I ho va fer tan bé, ho va marxar tan ràpid i va fer la interpretació tan bona, que de seguida la van agafar per fer ja teatre professional, que el primer que va fer va ser Maricel al Teatre Romea. La seva passió era actuar, però també descobrir nous directors i apostar per ells. Així és com va conèixer l'estiu de 1926 a Federico García Lorca, aleshores desconegut. Ella va donar vida al paper de Mariana Pineda, un personatge que representava el símbol de la lluita per les llibertats. Aquesta va ser una obra que va marcar la seva vida, però també el seu exili. Hi ha potser moltes obres que han marcat la seva carrera, perquè, per exemple, Maricel del Guimerà és la primera i és la que la va impulsar. Però, per exemple, Mariana Pineda, que és una obra de Lorca i que estava com molt prohibida, ella es va emparrar en fer-la i en interpretar-la i la censura franquista li tancava els teatres perquè no la poguessin fer. Al final la va fer i va ser una de les obres que la va obligar a exiliar-se. Mariana Pineda va ser la primera i darrera vegada on García Lorca, Xirgo i Dalí van treballar plegats, un escrivint, l'altre actuant i el tercer fent els decorats. Tot i això, la primera representació de l'obra va ser tot un fracàs, encara que l'actriu principal, Margarida Xirgo, va animar Lorca a recuperar-la amb els anys. Moltes vegades es parla de que Lorca va descobrir Xirgo, i és a l'inrevés. Xirgo va descobrir Lorca. Era la Xirgo la que va esperonar Lorca que seguís escrivint, a que les seves obres eren interessants, a que no es preocupés si hi havia fracassos i que es tornaria a fer. I Xirgo va decidir tornar a fer l'obra a un teatre de Madrid, i allà sí que va ser un èxit. Margarida va portar a escena Mariana Pineda, Yerma, Bodas de Sangre i La casta de Bernard d'Alba. Encara que Lorca no va ser l'únic afortunat, Xirgo també va representar papers d'autors com Valle Inclán, Benito Pérez Galdós o Jacinto Pérez Benavente. I com va canviar Margarida Xirgo el món del teatre, Laura? Doncs ella no només va deixar marca amb els seus papers, sinó que va voler canviar la manera de fer el teatre. Ella mateixa va proposar que la figura de l'apuntador desaparegués. Ella va començar a demanar que es memoritzés el text. I això va ser també un gran canvi, no? La figura de l'apuntador va començar a desaparèixer i els actors havien d'aprendre el text, memoritzar-lo, i a partir d'allí treballaven el text i el personatge. Però la memorització del text era molt important. Per tant, va fer aportacions molt interessants i molt importants que després han prevalgut, no?, al llarg de la història. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream. El gener de 1936, quan era la protagonista de l'escena teatral espanyola, va marxar de gira cap a Llatinoamèrica, després d'estrenar Doña Rosita, la soltera, de García Lorca. En aquest viatge, la seva vida dona un gir inesperat. La posada en escena del Malentendido d'Albert Camus va portar un conflicte. El govern de Perón va prohibir l'obra i va clausurar el teatre. Després d'aquest fet, Margarida Xirgo es va replantejar deixar les arts escèniques. Primero ponía banderillas espléndidamente, solo las banderillas. Era primoroso verlo torear. Después
ja era un valor, una valentia que no... No sé, jo creia que buscava la muerte també. Va ser llavors quan la van convidar a Montevideo per ser directora de l'Escola Municipal d'Art Dramàtic. Així van recordar el director del moment a l'Escola Margarida Xirgu en un reportatge de TV Ciutat a Montevideo. Y es fundamental en la escuela porque introduce no solo grandes textos, sino la educación del verso. Y me parece como arma técnica fundamental. Bueno, en realidad es un momento para poder reflexionar sobre las formas de hacer teatro, porque evidentemente Margarita instauró una ética teatral y una metodología que hoy además está, si bien está en vigencia, está en pleno cuestionamiento, ¿no? Desde las propias escuelas de hacer teatro y las formas de qué decir y cómo decir las cosas. La influència de Margarida Xirgu està fins al dia d'avui en el Teatre d'Uruguai, on avui dia l'escola on ella va ensenyar porta el seu nom, encara que també va deixar marca en el món de les arts escèniques d'aquí mateix, d'Espanya. I en el món del teatre, a través de tota la seva última etapa de docent i directora, va portar pues, una nova manera de fer. Jo vaig estar allà a Montevideo i a Uruguai i vaig veure i vaig percebre i notar com la gent d'allà l'admiren moltíssim, perquè va crear el món teatral que tenen avui en dia. O sigui, va crear l'escola, la companyia nacional, i en allà la recorden com la persona que ens va portar, no?, al teatre. Durant la seva estada a Llatinoamèrica va esclatar la Guerra Civil Espanyola i Xirgu va decidir no tornar a Espanya. Aquell conflicte li va portar el cop més dur de la seva vida, l'assassinat del seu estimat Federico García Lorca. L'actriu va buscar el consol als escenaris, on sempre el va recordar i reivindicar. Buscaba su hermoso cuerpo y encontró su sangre abierta. No me digáis que la vea. No quiero sentir el chorro cada vez con menos fuerza. Ese chorro que ilumina los tendidos y se vuelca sobre la pana y el cuero de muchedumbre sedienta. Tot i això, l'experimentació de Margarida Xirgu va superar els límits de les arts escèniques i va decidir provar amb el cinema. Així va ser com va decidir donar-li vida a la gran pantalla al Bodas de Sangre del gran Federico García Lorca. A l'agua se tiran las honradas, las limpias, esa no. Dos bandos. Aquí hay dos bandos. Mi familia y la tuya. Salir todos de aquí, limpiarse el polvo de los zapatos. Tot i que va tenir èxit, el cinema no li va agradar. Margarida Xirgu volia centrar la importància en la veu i aquesta disciplina no li permetia. La família encara recorda la Margarida Xirgu. L'art és una disciplina que ha estat molt present en els seus descendents, però el teatre només ha arribat de prop a una persona en concret, la seva besneboda, la Clara Moliner Xirgu. Ella mateixa recorda quin és el llegat de la Xirgu a la família. És el d'una dona valenta, amb caràcter, no? De fet, quan algú treia caràcter, se li deia ja et surt el cop de geni de la Xirgu. Amb consciència antifeixista, una dona independent, molt lluitadora i valenta per fer no només ja un projecte teatral trencador per aquella època, sinó per l'estil de vida, no?, que tenia. Laura, abans hem dit que la Margarida Xirgu era filla adoptiva de Badalona, però quina era concretament la relació que ella tenia amb la nostra ciutat? Doncs Margarida Xirgu va viure molts anys al carrer de Santa Madrona de Badalona i també va formar part de la cultura teatral del moment. Xirgu va pertànyer al grup de teatre Pàtria i Art de Badalona. Entre 1904 i 1908 va portar a escena 160 obres de prop de 60 autors. I no només això, el 22 d'octubre de 1933 l'Ajuntament de Badalona li va retre homenatge amb la Medalla d'Or de la ciutat i un any després la va nomenar filla adoptiva juntament amb Pompeu Fabra. És per això que fa tan sols 2 anys Badalona va voler retre-li homenatge de nou posant el seu nom al teatre principal. Tot va sorgir, no sé si ho recordes, Núria, de la proposta del també actor badaloní Xavi Lite. Ell mateix ho va proposar a la comissió del nomenclàtor. Així celebrava el canvi de nom per xarxes socials. Arreu del món només podem trobar 3 teatres Margarida Xirgu. A partir d'avui i a ulls de tothom podem dir amb satisfacció que un es troba a Badalona. On abans hi havia el teatre principal, ara hi ha el Teatre Margarida Xirgu.
D'entre els 900 teatres que es poden trobar a tota Catalunya, només hi ha 3 que reben el nom de Margarida Xirgo, 2 a Montornès del Vallès i un ara a Badalona. El mateix Xabilite feia una reflexió sobre el canvi i posava sobre la taula que hi ha una desigualtat de gènere a les autories en el món teatral, on per cada 50 noms d'home hi ha un teatre amb el nom d'una dona. I en el cas de Badalona, fins a aquell moment, l'absència era total. Des de la família de l'actriu també van celebrar poder gaudir d'aquest teatre Margarida Xirgo. Tenir un teatre a Badalona que es digui Margarida Xirgo i que és un dels 3 teatres que hi ha arreu del món i el primer teatre badaloní amb nom de dona, que ja tocava, és un luxe. És un luxe que no hauria de ser un luxe, perquè tenir un equipament cultural de qualitat, no? Tenir-ne més dels que tenim, hauria de ser un bé de primera necessitat. Un projecte que fa justícia per primer cop a la figura de Margarida Xirgo. Una mica més fins que no quedi res. Què vols de mi? Què vols de mi? Una mica més fins que no quedi res. Margarida Xirgo moria el 25 d'abril de 1969 a Montevideo amb 80 anys. Tot i això, el carrer de Santa Madrona de Badalona va ser l'últim lloc on va ser censada abans del seu exili i on ella sempre va voler tornar. I a les seves cartes sempre explica que troba a faltar aquesta casa de Badalona, perquè és el seu lloc, no? és el seu amor de lloc. I, de fet, tenia una clau de la casa de Badalona, ella tenia la clau i se l'emportava sempre tot arreu, perquè deia, algun dia tornaré i obriré la porta, no? O sigui, no vull perdre mai aquesta clau. Quin record tan bonic, eh? És veritat, i valorat el seu llegat teatral, que coneixem més un Federico García Lorca que no pas una Margarida Xirgo. Doncs aquesta és la pregunta clau que es fa tothom. Avui dia Margarida Xirgo és una persona molt reconeguda en el món del teatre, però que pel fet de ser dona no ha tingut el reconeixement social que mereix. I per això, qui la recorda, ha volgut reivindicar el seu llegat. És una persona que va aportar molt a nivell personal, a nivell social, com moltes altres dones de la seva època, perquè en el món del teatre sí que, evidentment, la coneixem i tots sabem que la Xirgo està relacionada amb el Teatre Romea i la gent del món del sector... Evidentment sabem qui és, però el reconeixement social de totes aquestes dones que van fer tantes aportacions, jo penso que socialment no és reconegut. És a dir, no és un personatge que s'estudiï a les escoles. És impressionant. El que passa és que com a dona doncs, tot aquest llegat ha quedat invisibilitzat, no? Silenciat com tants altres llegats de tantes altres dones, escriptores, actrius, polítiques, etc., que encara ens queden per descobrir o que no hem reivindicat prou. I és que a Margarida Xirgo li devem moltes coses. Ella va canviar l'escena teatral del moment, va reivindicar el paper de la dona dalt i baix dels escenaris i sobretot va mostrar que una dona podia arribar a l'èxit i ser totalment independent. Xirgo és una de les moltes dones que hem de reivindicar i visibilitzar. És per això que cal seguir alçant la veu, perquè ara el pes queda a les nostres mans. Doncs, Laura Valverde, moltíssimes gràcies una vegada més per portar-nos aquest matraca feminista i en aquest cas parlar de teatre i dones de la mà de tota la feina ingent que va fer aquesta badalonina d'adopció, la Margarida Xirgo. Moltes gràcies a tu per deixar-nos donar veu. Que vagi molt bé, Laura. Ràdio Ciutat de Badalona,